us presentaré el de l'olivera. Avui, dia 17 de desembre, us informarem sobre la dièresi. Us presento a Iker, un expert en la matèria. Hola, bon dia, Iker. Què ens pots dir sobre la dièresi? La dièresi és un signe gràfic que s'identifica amb els dos puntets que posem sobre la I i sobre la U en diverses síl·labes. I amb quines síl·labes es posa la dièresi? Posem dièresi quan cal llegir la U davant, i en grup, cuegui. Per exemple, pingüí, perquè soni la U. També posem dièresi en el participi. I has comentat que també es pot posar la I quan? Sí, a vegades s'ha de desfer un diptong decreixent i aquí es pot posar sobre la I i sobre la U. Per exemple, veïna. I es poden accentuar aquestes paraules? Precisament quan no es poden accentuar es posa la dièresi. Mai es posa dièresi en terminacions d'infinitiu, gerundi, futur i condicional. Per exemple, les formes verbals agrair, infinitiu, agraïm, gerundi, agrairàs, futur, agrairíeu, condicional. I en paraules acabades en vocal, seguides d'isme o ista. Per exemple, egoista. Nens de 5è ja sabeu el que heu d'estudiar. Bon dia a tots i fins una altra.